Salutacions, senyores i senyors. Són les 10 de la nit, 29 minuts, i és el moment, com veuen, des d'este recinte situat a artèria principal a la ciutat de València, el Teatre Principal de València, de donar-los la més cordial de les benvingudes a la nit més màgica, més especial i més esperada per tots els actors i actrius valencians i per a tots aquells que fan de la dansa la seva manera de viure, perquè anem a assistir ja mateix a la cerimònia d'entrega de premis de lliurament de guardons de les Arts Escèniques 2007 de la Generalitat Valenciana. Uns premis que enguany complixen la seva 7a edició i que, com vostès ja sabran, es van crear amb l'objectiu de reconèixer, incentivar i promocionar la producció i exhibició escènica a la comunitat valenciana. Uns premis que cada any són cita obligada, com veuen, este pati de butaquis del Teatre Principal, 1.100 localitats que estaran plenes completament. Sona la música ambiental, els indicatius d'aquesta 7a nit de les arts escèniques de la Generalitat Valenciana va iniciar-se ja mateix. Els recordem que a partir d'ara anirem coneguent els candidats de 19 categories de premis. Uns guanyadors que rebran, a més d'una estatueta commemorativa, un premi econòmic que està molt bé, entre 3.000 i 6.000 euros cada un dels guardenats. Esta nit veiem un vell conegut de tots vostès en una faena que fa meravellosa per als hospitals de la comunitat valenciana, ajudant amb el somriure del teatre a atendre als malalts. Allà està sempre l'incombustible Carles Castillo i molts amics, molts d'ells hem reconegut en imatges, companys de Canal 9 del grup Ràdio Televisió Valenciana. I ara és el moment de commemorar el que d'ací a les 12 serà el Dia Mundial del Teatre. Bona nit a tots i a totes, i a tots, amics, companys, directors. Benvinguts als Premis 2007 i mig de la Generalitat Valenciana. Visquen els afortunats presents que seran premiats, així com els desafortunats en llista d'espera i per això mateix afortunats també. I visca el plural singular teatral. Per cert, el Micalet no és només el preciós campanari acabat en punta, Villa Escalante, que caracteritza la nostra ciutat. Recordem així amb consideració el nom d'una societat civil que manté viva una tradició cultural i artística, oberta i plural, de la que ens sentim molt orgullosos. Els nominats al Premi Micalet són... Anna, per favor. El premiat al Premi Micalet a millor contribució no professional és Improassistència. Improassistència, senyores i senyors. Anteriorment jo l'havia reconegut en el pati de butaques. Qui li va dir a Carles Castillo, que ara mateixa és guardonat per els seus companys de professió amb el Premi Micalet. Improassistència, ja saben, unir el teatre amb la medicina, posar els dos coneixements al servici dels malalts que siguen adultos. Una idea de Carles Castillo i Pasqual Camargo Jaime. Bueno, doncs bona nit a tots. Gràcies per vindre improvisadament, com jo, suposo. I, bueno, ha sigut una sorpresa molt gran i preferís donar les gràcies a tots vosaltres que creu en el nostre treball dels hospitals. L'Hospital Arnau de Vilanova, on treballem d'una forma continuada en oncologia, cardiologia i infermetats infeccioses, en el Pare Jofre en enfermetats mentals i en l'Institut Valencià d'Oncologia. Tot això és gràcies també a part de l'equip que he pogut rescatar i replegar de les orelles perquè vinguin esta nit i sobretot també molt recentment a la senyora Carmen, ma mare, que fa uns dies que se n'ha anat, però segur que des de dalt ha organitzat això. Gràcies a tots. Fantàstic, com sempre, Carles Castillo, actor, guionista, pedagògic i sobretot un nim en majúscules. Parlava d'improvisació, que ho diguen a d'ell. Imprevist ha estat 13 anys en cartell, sent tot un èxit. Anem a concloure l'acte de la jurada de premis de teatres de la Generalitat de l'any 2007. I ara, en compte de que cada un potser i tal i qual, anem a fer-ho més ràpid
i anem a assistir a la foto familiar. Per favor, tots els premiats, per favor. Serà la foto final, la imatge final per al record, per a la història Moltes gràcies. dels 19 guardonats amb els premis de les arts escèniques de la Generalitat Valenciana 2007. Senyores i senyors, en estos moments en què són les 12 de la nit, de 9 minuts, ja estem celebrant el Dia Mundial del Teatre. Fa 46 anys que es va considerar este 27 de març Dia Mundial de l'Art Escènic per excel·lència. Gràcies un any més per acompanyar-nos. Ja saben, com sempre, Ràdio Televisió Valenciana .2, recolzant els actors i ballarins de la Comunitat Valenciana. Bona nit, amics.